Aquest any hi haurà 155 actuacions procedents de 22 països i, com sempre, hi haurà estrelles consagrades, però també nous talents que segur que tindran molt de ressò en els propers anys. Ricard Robles, benvingut de nou al nostre programa. Bon dia, què tal? Ens fa molta il·lusió fer-te... Cada any fem aquesta entrevista des de... No sé ja fa quants anys, però vaja. Uns quants. Ja fa uns quants anys, que et tenim aquí. Jo vindria cada setmana, Tu encantat. I nosaltres també. Jo sempre li dic que no tenim espai, que estem aquí apretats de seccions i de coses. Bé, estem escoltant l'Steve Reich, Sí. que era una de les artistes importantíssimes que havia d'assistir al Sonar d'aquest any. De fet, havia de fer el concert inaugural. I Sí. finalment aquest home no podrà assistir, tot i que el concert es manté. Sí, el concert queda íntegre, exactament igual, perquè el que es representa, el que s'interpreta és l'obra d'aquest senyor. I dintre dels artistes que estaven a dalt de l'escenari, ell era el quart piano. De manera que sí, tenia un paper, però no era rellevant, perquè el projecte final és la Barcelona 216, que és l'orquestra de música contemporània que tenim aquí, un conjunt vocal, anglès, cines i vocals, i hi havia una sèrie de pianistes i un d'ells era l'Steve Reich. Aquest home s'ha posat malalt, el metge no li deixa viatjar. És que és gran ja aquest home, no? A veure, Bueno, no és que tingui 90 anys, 75. 75. Però hem tingut la grandíssima sort de que el piano que havia d'interpretar l'Steve Reich el farà el Carles Santos. I això és poca broma. És probablement... Un luxe. És que el Sí. Carles Santos, perdona, qui millora el piano del Carles Santos? Es va apuntar de seguida, ell és també un fan i un seguidor de l'obra de Steve Reich i va dir sí, jo vull ser-hi. De manera que queda íntegre. El concert que anàvem a fer queda absolutament íntegre. Ens faltarà aquella figura... Ell, home, emblemàtica. tenia el seu què, perquè realment és una persona... Per als no entesos en la matèria, l'Steve Reich realment ha estat és un referent. És l'home que d'alguna manera va canviar, ell i diversos, però ell és el principal, va canviar una mica la història de la música moderna, per entendre-ho d'alguna manera. Quan ell comença a composar cap als anys 50, la música més moderna, la música més vanguardista, era música que se'n diu assonant, no? O dissonant, no? Era música amb unes estructures molt particulars i que demanava un gran esforç per part de l'oient. No vol dir que no sigui música interessant, però no era una música assequible. Per tots els públics, no. I ell va dir, això no pot ser. Això, la música no necessàriament té que ser una cosa tan complicada. I va recuperar les estructures bàsiques del ritme, de la melodia, dels timbres, però d'una vessant que era absolutament novedosa en aquell temps. D'alguna manera va inventar el minimalisme, que és agafar la mínima essència de la música que coneixem i convertir-la en un discurs repetitiu. Mira, el que estem escoltant és... Això que sents. Sí. Això demana un altre tipus d'esforç, que és tenir certa paciència, tenir un temps, no? Perquè ara et dic jo, no t'adorms? O sigui, com No. tots els respectes, com que és No. monòton, tiqui. No arriba un moment que dius, vinga, va, evoluciona. Però això és com un llibre que té 1000 pàgines i que necessita un temps, o una pel·lícula que demana 40 minuts perquè entres en la història. Doncs aquests discursos musicals demanen un altre tempo, que paris a un altre tipus d'atenció, que no és aquest consum tan ràpid. Però quan hi entres, descobreixes que allò és una cosa que se'ns ha fet molt familiar, forma part del nostre paisatge sonor, no? Però algú va tenir que, inventar-ho, no? Algú va tenir que fer el tall i dir, crec que la música d'avui en dia ha de Ha funcionar d'anar per aquí. d'aquesta manera. I va ser ell. I ell va ser. I què, insistireu perquè vingui un altre any o no, aquest home? Si ell vol, estarem encantats, evidentment. No es prodiga massa. També val a dir que amb el 95% dels casos, o el 99% dels casos que s'interpreta la seva música, ell no hi és mai. Igual que quan es fa Vivaldi, doncs Sí. Vivaldi no hi és, no? Però tenia un significat especial que pogués estar dalt de l'escenari i tant de bo tinguéssim una oportunitat, no sé quan, però ens agradaria, clar. Grups importantíssims que sí pujaran a l'escenari del Sonar, els Underworld, per exemple. Dr. Smith and Mr. Hyde són un duet que també són una autèntica llegenda. Estem escoltant, per exemple, un tema que es va fer molt famós a través de la pel·lícula Trainspotting. No sé si ells havien actuat mai al Sonar. Sí, és la segona vegada que És la segona vegada que ens... Clar. Sí. O sigui, els que venen ja queden contents, no, diríem? O no sempre? La immensa majoria els agradaria tornar. No hi caben tots. Un festival dura 3 dies, hi ha 8 escenaris, hi ha uns horaris. Però de tant en tant està bé recuperar aquells grans noms que han sigut molt significatius, no només a la història del festival, sinó a la història de la música moderna, Clar. no? I ells són un altre tipus de clàssic, no? I aquesta cançó, per exemple, il·lustra molt bé un moment en què la música pop canvia de cop. La influència de la música de ball arriba com un huracà i artistes com ells decideixen que el pop, que finalment és una melodia i cantar i una estructura convencional, ha de sonar de manera diferent. I aquesta cançó ho il·lustra molt bé. A quin artista heu hagut de perseguir més aquest any perquè vingués al Sonar 2011?
Hi ha hagut algú que diguis, aquest portem molt de temps. Perseguit. O què? O ja quan truqueu la gent, tota la gent que es mou en aquest món coneix el Sonar i de seguida us diuen que sí? És que són 18 anys, La immensa majoria et diuen que sí. Després hi ha una altra problemàtica que està bé explicar-ho breument, no? Que la gent sàpiga que quan tu muntes un festival depens de moltes coses que no són tan evidents, no? I és que, per exemple, els artistes surten de gira i han d'elaborar un calendari. No pots estar avui a Barcelona i l'endemà a Tòquio. No funciona així, no? Ha d'haver-hi una ruta, perquè és molta gent que es mou al voltant de l'artista, molta o poca, però ha d'haver una certa lògica. Igual quan te'n vas de vacances, fas un planning de per on vols passar per aprofitar el temps, doncs els artistes han de fer el mateix. Llavors has d'esperar una mica que s'acabi de fer aquest calendari i esperar que, diguem, la teva data estigui amb la quadri. Sí, exacte. Clar, us va bé després aprofitar algunes de les persones que passaran per Barcelona per portar-les cap a Galícia, no? Aquesta és una ruta que vosaltres faciliteu, i ara a sobre haureu de muntar de cara l'any vinent, que jo dic, mare de Déu, ja feu prou coses, i ara Sonar São Paulo. Això és un altre projecte. No serà tota la vegada, perquè això sí que no pot ser. Sí, que us tornaríeu bojos. Bojos no, però realment no és recomanable. No és una bona idea. I com és que us n'aneu cap allà? Perquè, a més, ho feu amb molta ambició, de muntar un festival potent, eh? Es vol que sigui així, sí. És un projecte que fa temps que en parlem. Ja vam estar el 2004 a São Paulo i, de fet, és el festival més gran que hem fet mai fora del nostre país. Va ser un festival important de més de 24.000 persones. Passa que la conjuntura econòmica llavors no va afavorir que això arrelés, no? El país estava en un moment de canvi que han assolit de manera molt exitosa i ara hi ha una dinàmica, no només econòmica, sinó cultural, hi ha una vitalitat tal, és tan impressionant el fet de São Paulo. Algú va dir que era la Nova York del sud, és una manera d'explicar-ho, no? Llavors, si vols estar al mapa internacional, és una ciutat que l'has de tenir molt present, no? I hem trobat un partner, un soci, per poder fer l'operació amb una certa envergadura i amb una certa seguretat i capacitat de projecció, i ens n'anem cap allà perquè és el lloc on has d'estar. Caram, tu, aquesta gent no para. Jo trobo, no sé, però duplicareu equips. O sou vosaltres que muntareu també allò? La direcció artística i el contingut es farà sempre des d'aquí, des de Barcelona. Controlant les tecles, O sigui, sí. Sí, allò que la gent, diguem, espera es dissenya des d'aquí, es decideix des d'aquí. Llavors la producció tècnica, tota la logística, aquelles coses que no es veuen dalt de l'escenari, o allò que, diguem, és més prosaic, has de buscar també algú que sàpiga fer-ho molt bé, i hem buscat un soci que sigui capaç. Molt bé. Més propostes interessants del Sonar. Aquesta és molt antiga, són de Human League, però clar, hem anat a buscar una cançó de l'any de la Catapum, que fa molts anys que aquesta gent es dedica al món de la música. Clar, que ells vindran, no sé si interpretaran aquesta. Sí, sí? I tant. No pot faltar als seus concerts. No pot faltar perquè és que aquesta cançó no s'ha cremat en absolut, té més de 25 anys, però és perfecta, és una cançó de pop perfecta. Llavors, és un gran moment d'un festival quan sona un hit d'aquests, no? I això, evidentment, ho tenen molt en compte. Ells, de totes maneres, vindran a presentar un nou disc, Credo, que han tret al mercat després de 10 anys en silenci. Sí. Molt de temps, no?, sense treure res. Sí, és un grup que no ha fet tantes coses amb la seva història. Tenen molts anys de recorregut, però un moment molt intens, que és quan surt aquest àlbum on està aquesta cançó, alguna cosa més, desapareixen, fan les seves vides i es tornen a retrobar de tant en tant, i ara feia 10 anys que no feien res. I haig de dir que el disc que han fet està molt, molt i molt bé, i que en directe funciona molt bé, però no deixaran de tocar els hits que tots esperem, i aquest és imprescindible. Si no, la gent diria, home, per favor, em falta aquella cançó. Escolta'm, hi ha algun concert que hagi venut de manera especial més entrades anticipades? Concert o sessió, em refereixo, Bé, parlem de sessions, no? Sí, de sessions. Allò es ven sonar de dia o sonar de nit. Sí. El que es ven sempre molt ràpid, i ara mateix ja es veu que s'acabarà de seguida, és el sonar de dia de dissabte, que és com el gran moment aquell d'explosió col·lectiva. O sigui, la gent s'ha d'espavilar. Si vol anar al sonar de dia de dissabte, que corrin. Sí, t'haig de dir que dissabte de dia cal córrer, i la gent que vulgui l'abonament per tots també val la pena que no es despisti. Sí. Que l'abonament és interessant, perquè realment, si tu compares el preu de les sessions, dius, ostres, surt molt a compte, Et diré que l'abonament són 155 euros i hi ha 155 concerts. No t'ho puc dir més clar. Però tots no es poden veure, és impossible. Però ha sigut casualitat, això, No està fet... Ha quadrat, Sí. Escoltem ara una cantant que vosaltres presenteu com més que una diva. Es diu Janelle Monáe. Monáe in left foot. Another day. Dabadina. I take your pain away. Some people talk about you like they know all about you. Té una marxa aquesta,
M'encanta com sona. És fantàstica. Al Sonar ens agraden aquests artistes amb forta personalitat, sigui de l'estil que sigui. Que trepitgen fort, Sí, que arriben amb un gènere, que és un gènere que té molts anys, que és el soul, no? Però arriben i diuen, jo les coses les faré d'una certa manera, que és la meva, no? I aquesta dona aconsegueix fer-ho. Es rodeja de músics extraordinaris, la producció té un to supermodern, no intenta sonar com aquelles grans divas que estan allà i no moriran mai, no? Sinó que arriba a dir, jo vull el meu espai, i això s'ha de tenir personalitat i s'ha de tenir gràcia, i ella en té molta. I això que ella és de Kansas, va anar a Broadway perquè volia ser actriu. Sí. Afortunadament es va adonar que potser no es guanyaria tan bé la vida actuant com cantant i aleshores va derivar cap aquí. És una noia amb una estètica, sempre va amb trajos de jaqueta, amb uns... Es diu un llaç de coll, una cosa així, però les pajarites, perquè sí, les pajarites de tota la vida. Sí. Sempre va amb la pajarita i... O sigui, pel que jo he vist, que la conec poc, perquè, de fet, t'haig de dir que l'he descoberta gràcies al Sonar i m'ha encantat com sona, veig que és una noia que ho té tot supercalculat, Sí. Ho cuida tot el més mínim detall. Molt. És sexy, és moderna, és intel·ligent, és la que s'espera d'un artista d'avui en dia. És molt diva per això, perquè dieu més que una diva. I dic, a veure si en les distàncies curtes serà insuportable, aquesta. Ja t'ho diré, t'ho explicaré després. Encara no ho sé, això. Ja ho comprovarem. Vinga, un altre que també està trepitjant molt fort, i aquesta sí que és un nou talent, és una jove rapper de qui tothom parla. Molt xula ella, perquè jo he vist uns discos i és d'aquella, amb un posat molt xulesc. Es diu Dominique Young Unique. I'm a stoner girl, the hottest girl. Spend me, I'm on fire girl, I got the cash. Holla girl, baddest that's in dollar girl. Té 19 anys. Sí, I veus els vídeos i va amb un desparpajo, perdoneu la paraula, que no és catalana, no és normativa. Ara m'he passat en pajarita, em trucaran dels serveis lingüístics i em renyaran. Però perquè us en feu una idea, avui realment té una xuleria aquesta noia que no se l'acaba, Té estil molt, molt particular. Saps aquella típica història que segur que has vist una pel·li de la nena que viu amb la seva mare en una rulot, en una ciutat d'aquelles destartalades als Estats Units? Això. No és ficció, això és la seva vida. I ella ve d'aquí, ve del carrer, i el seu contacte amb la música és la música del seu carrer, del seu barri, de Tampa, d'una ciutat no precisament molt afavorida allà dels Estats Units, però ella decideix que la seva via de sortida és la música, i el hip-hop als Estats Units és una manera de progressar, de sortir d'un cert ambient no massa afavoridor, no? I a través de la música aquesta dona farà carrera, ho tinc claríssim. Sí, segur, Segur. Us posa moltes condicions per venir, de dir, jo vull un hotel tal, amb dinars al lloc tal. No sé si... No. Hi ha de tot. Aquesta dona, per exemple, la que sents, no posa moltes condicions. Ve encantada. I a més, amb el seu Facebook va explicar en ella tot el que farà el Sonar, perquè està encantada, no? No, hi ha artistes de tot tipus. I hi ha exigències que s'ha de dir que jo entenc molt bé. Quan tu portes molts anys d'ofici, fas molts bolos, viatges d'aquestes maneres que no dors... És dur. Demanes un mínim de confort quan arribes a cada lloc, no? Perquè ells arriben i no és que sigui arribar i tocar, has de fer proves de so, allò ha de funcionar, t'has d'esperar, és bastant esclau ser artista quan estàs en gira, no? I jo entenc que hi ha uns mínims que s'han de fer i és responsabilitat nostra perquè al final això va en benefici del seu show i del públic i de que el festival funcioni bé. Hi ha artistes molt especials, jo no sé si serà raro o no a les distàncies curtes, però ha fet coses estranyes, molt exitoses, un senyor, que és tota una institució també, que es diu Chris Cunningham. Buscàvem música, vam trobar aquesta música, és que fa coses, té com un univers aquest home. Molt particular. Ui, com fosc. Això s'ha d'explicar bé, perquè jo crec que és una de les coses més interessants i probablement provocadores o que incomoden d'aquest any del Sonar. Però el Sonar també està per això, no? Per reinventar formats i fer coses que no s'acostumen a fer. Aquest home està darrere de grans videoclips i segurament la gent els ha vist moltes vegades sense saber qui és, no? Hi ha un vídeo, per exemple, de la Madonna, que està ella en un desert i es va convertint en una sèrie d'ocells, amb un gos, es diu Frozen aquell tema, doncs el realitzador és Chris Cunningham, que és el de l'home del que parlem. Està darrere dels vídeos més interessants de Björk o d'artistes com Aphex Twin. És un personatge que, en certa manera, va canviar la història del videoclip als anys 90. O aquell anunci de la PlayStation, que sortia una noia molt estranya. No sé com descriure... Semblava un alienígena amb uns ulls que als extrems li pujaven cap a dalt, els tenia com molt separats, era com molt inquietant, allò. I era de la PlayStation. Sí, però és un home que pot ser tan inquietant com poètic. És un home que pot tenir unes imatges, diguem, que et provoquin
provoquin un cert malestar, com que de tant en tant t'inspirin, no? És un personatge molt particular, molt propi del nostre temps i amb un discurs absolutament radical, no hi ha mitges tintes, no? I què farà? Doncs aquest home, després de fer molts videoclips i publicitat, va decidir que el seu camí a nivell artístic havia de provar altres formats. I és un espectacle audiovisual, finalment, que durarà 60 minuts i que ho farem, i aquesta és la novetat, a l'escenari principal de la nit. Una cosa que normalment es faria en una galeria d'art, doncs el Sonar diu, no, anem a experimentar amb el format i anem a provocar-li a la gent un altre tipus de sensació. Després vindran els concerts i tot el que toqui, no? Però anem a començar la nit amb un plat fort, amb una experiència particular, no? I aquí hi haurà terror, hi haurà poesia, hi haurà coses que disgustin, però diguem, la capacitat d'inundar un espai tan gran amb un projecte audiovisual d'aquestes característiques, hi ha pocs artistes que li puguis encarregar. Tu segur que no t'ho perds, això, eh? Jo m'ho perdré perquè estaria a la Corunya. Oh! No m'ho puc creure, Ricard. Sempre et passen coses d'aquestes. Cada any et passa això, clar. T'has de dividir. Vaig de dividir. Ja t'ho explicaran aleshores els teus companys. Em fa ràbia, eh? Ja m'ho imagino, perquè és molt interessant. Em fa ràbia. Pel que expliques ha de ser superinteressant. Això es repetirà. Chris Cunningham és dissabte a les 11 de la nit, però el dia abans tindrem un projecte de similars característiques, però d'una poesia diferent, i és un projecte que es diu Cyclo, per tenir una pista molt clara. Te'n recordes aquella linterna enorme que van fer l'any passat al Grec? Sí. Que és un artista japonès que es diu Ryohei Ikeda. Doncs aquest artista, en col·laboració amb l'Alba Noto, l'Alba Noto és l'home que estarà amb Ruichi Sakamoto el diumenge per la nit, amb el concert de clausura, fan un projecte que es diu Cyclo, i és un projecte de característiques molt similars a les de Chris Cunningham, però és absolutament minimalista, blanc i negre, electrònica pura i dura, 100% d'ordinador, de la cosa més sintètica, i també és un projecte audiovisual, diguem, de galeria d'art, que nosaltres convidem els artistes, i t'haig de dir que estan encantats, a fer-ho amb unes pantalles de 18 metres i amb un so espectacular. Això el divendres a la nit, eh? Això el divendres. Molt bé. Són els aperitius de cada nit del Sonar. Sabeu què és això? Són màquines de cosir antigues. I les fa servir un noi canadenc que ha titulat l'espectacle amb el nom de Sewing Machine Orchestra. És una proposta superoriginal. A mi em va cridar molt l'atenció, eh? Sí, és d'aquells projectes típics de Sonar. Sí. D'aquells projectes que defineixen originals. Una personalitat, no? I aquest artista, i això que ens sona tan estrany, en realitat són 8 Singers, no són màquines de cosir simples, són les Singer, aquelles... Les mítiques. De ferro, de tota que hi ha la molta vida. gent que les té a casa, aquestes màquines, encara. Doncs aquest home ha aconseguit una cosa molt particular, i és treure, jo crec que poesia sonora d'aquestes màquines. Les màquines fan el soroll que fan. Ell ho processa amb els ordinadors i acaba sincronitzant-les de tal manera que elaboren un discurs que ara sentit així al mig de l'esmorzar és raro, no? Però allà t'asseguro que és molt envolvent i molt suggerent, no? No és una cosa d'aquestes aspres i rares que dius, això què és, no? No, té molta sensibilitat, té molta gràcia. I en la mateixa línia també hi ha uns japonesos que fan actuacions amb bobines de cinta magnètica, de les que abans fèiem servir a la ràdio, abans que hi hagués minidisc, i els d'àlets i els ordinadors, fèiem servir unes cintes magnètiques, jo encara les havia fet servir, anaves a la roda de premsa, passaves els talls de veu, del caset a la cinta, la tallaves, l'enganxaves... Doncs hi ha uns nois que fan tot un concert amb aquestes bobines. Sí, és fantàstic, és fantàstic. Pesen 15 o 20 quilos, aquests catxarros, és poca broma, no? I la feina que ha costat trobar aquestes màquines, perquè ells en porten dues, però no en poden portar 6. Clar, no poden portar-ne més. I per trobar això ha tingut tela, no? Ens han ajudat companys vostres de les ràdios d'aquí de la ciutat per buscar aquest material, perquè és on hi és, no? I també s'ha de dir, és aquest perfil de concert o de show molt propi de Sonar, no? Que és ajuntar, com sempre, creativitat i tecnologia, i no necessàriament la tecnologia més avançada o més moderna, perquè una màquina de cosir o un magnetòfon d'aquests, però amb això es poden fer coses que no s'han fet fins ara. I el concert té molta gràcia, a part de veure com manipulen això els japonesos, que ja tot plegat és visualment molt curiós. Musicalment és molt divertit, tampoc és música rara d'aquelles, això què és? No, és música de festa i hi ha molta marxa. Anem ara al Cosmo Caixa. Clar, el Sonar es desplega per la ciutat. Hi ha diferents escenaris on hi sou presents. Després també parlarem d'una exposició que heu muntat conjuntament. Però abans no ens avancem. Parlem d'això. Aquest és el Jan Jelinek. Fan unes propostes de música barrejada amb sons d'ocells. Això al Cosmo Caixa. Sí, és una d'aquestes activitats que es fan paral·lel al festival, en un altre espai, i que té una temàtica molt precisa que dius, i això què serà? Doncs això serà una sèrie d'experiments al voltant dels ocells.
i la música que pot haver-hi vinculada al món. Però sona bé, és com molt relaxant, això. És molt relaxant, és molt envolvent, l'espai té molta gràcia, i les propostes musicals són d'altíssim nivell. El Jan Jelinek és un personatge que porta molts anys fent música, i a més dintre del món del pop contemporani, dels més particulars i avançats, no? Però com ells hi ha molts més artistes, és una proposta que d'arrel ja té molt sentit, encara que soni molt estrany, i aquí finalment, si t'hi fixes, acabes sentint coses que tenen a veure amb els ocells. Aquí hi ha música d'ocells, no? Música d'ocells. Dèiem que també fareu una exposició organitzada conjuntament amb el Festival Off, que és una exposició d'art multimèdia on hi haurà coses també molt curioses. Sí, molt curioses perquè darrere el plantejament és molt curiós. L'exposició té com a eix el retrat, però no el retrat que tu fas, sinó el retrat que fan de tu les màquines. O sigui, com la tecnologia és capaç de veure tant a tu i en què t'acaba transformant. I la tecnologia no necessàriament ha de ser simplement òptica. Hi ha diferents maneres de que la tecnologia t'observi o es rastregi. No té per què ser fidel a la realitat. O sigui, no. Et pot fer una foto i surts allà que dius, però per favor, què és això? No es pretén que sigui fidel a la realitat. Clar, aquesta és la gràcia. Parlem de com t'interpreta la tecnologia, com et veu, com et rastreja, com et sent, i com acabes apareixent allà retratat. I pot ser una cosa absolutament inverosímil, no t'hi reconeguis en cap moment, no? És molt interactiu, com sempre, és molt entretingut. Val a dir que estarà també obert el dia de Kids, que és el diumenge, de manera que són exposicions no per gent experta o superexperta en l'art contemporani, sinó per passar una bona estona, curiosejant i trastejant i fent coses que no els fa. Per exemple, hi ha un fotomatón, el photobooth, on tu somrius i a la foto surts fent una ganyota, d'ensurt i de sorpresa. Sí. Això és, clar, vas allà i dius, ara faré la cara guapa i no, surts totalment transformat. Hi ha, per exemple, una màquina que et busca, et retrata, i amb una base de dades immensa de personatges, diguem, polèmics, per dir-ho d'alguna manera, acabaràs veient a qui t'assembles més d'aquests personatges, no? I ja veurem quina és la sorpresa que tens. A veure què passa. Escoltem ara una jove britànica que es fa anomenar Katie B. Standing at the bar with my friend Olivia, we were trying our best to catch up. That's when he walked over, said I like to get to know you, but all I could say was look, I'm sorry, love. Una noia amb una cara angelical, no? Sí. Un pèl roja, molt maca. Què té d'especial ella? Per què creus que està destacant la Katie B? Mira, jo crec que té d'especial perquè pertany a una generació que per mi és de les generacions més intel·ligents de les últimes fornades de noves generacions de la música moderna, no? És una generació que en diem la generació del post-dubstep. El dubstep ha sigut l'últim moviment que, diguem, ha trencat les formes de la música popular, no? Amb estructures, amb manera de distribuir-se, amb una manera de sortir des de la base, des del carrer, molt allunyat de l'estructura convencional de la música moderna, no? Amb tot el seu aparatositat, no? I dic que són els més intel·ligents perquè un cop arribat al moviment i constituir-lo, no s'han perpetuat dient ens hem d'estar tota la vida fent aquest tipus de música perquè això és el que ens ha donat la popularitat i això és la manera que ens identifica, no? Sinó que cadascú a partir d'aquí ha derivat cap a moltes fórmules. I la Katie B neix d'aquest moviment, neix com una artista que estava acompanyant com a vocalista altres artistes i ha decidit fer-se una carrera dintre del món del pop, sense cap tipus de vergonya. Ella vol competir amb la lliga de les artistes de pop, però que amb una sonoritat, amb una personalitat, amb un tipus de producció que sona nou. I finalment aquest és el seu caràcter, no? Una persona que diu, com parlàvem fa una estona de la Janet Monáe, el mateix. Són personalitats que diuen, jo estic aquí per explicar el que jo crec amb la música que jo hi crec, no? I a mi sembla fascinant, em sembla molt intel·ligent, això. Què no et perdràs? Ens queda 50 segons. Va, una cosa que tu segur, o sigui que la tens marcada allà a l'agenda, recordeu, sonar.es, www.sonar.es, si voleu veure exactament quin dia actuaran tots aquests artistes i la resta dels centenars de propostes que hi ha en el festival d'aquest any. Dues coses, només dos. Dijous a la tarda, al Centre de Cultura Contemporània, el concert de Nicolas Jarre, imprescindible. I el dissabte a la nit, aquí a Barcelona, a Galícia, serà el divendres, The Gaslamp Killer, que jo crec que és el disjockey més interessant que hi ha ara mateix amb l'univers de la música popular. Caram, escolta'm, us ho heu d'apuntar sí o sí. Ricard Robles, com sempre, ha estat un plaer que ens tornis a acompanyar aquest any per explicar-nos les novetats. Recordeu que el Sonar arrenca el proper dijous. Felicitats perquè 18 anys són tela marinera, majoria d'edat. Felicitats. Adéu-siau, fins una altra. Moltes gràcies, fins aviat.